fa molts i molts anys que estem demanant la necessitat d'una transició energètica, estem demanant la necessitat de les energies renovables, que va ser les energies renovables no ha de ser a costa dels paisatges, dels espais naturals, de l'activitat agrària, d'impactes al món rural, sinó que ha de ser justament a costa d'aprofitar... És més, la mateixa llei de canvi climàtic de Catalunya, que va ser pionera quan es va aprovar, diu que quan es faci la transició energètica, quan s'apliquin les renovables, les energies renovables, aquestes s'han d'implementar, s'han d'instal·lar en els terrenys, en els espais que Catalunya ja té degradats, per evitar la degradació i l'ocupació de més espais. Ho diu la mateixa llei de canvi climàtic. I el que estem fent ara és el contrari. Estem ocupant, o pretenem ocupar, espais agraris, espais naturals, zones rurals, a costa doncs, de grans impactes ambientals, paisatgístics i socials, justament simplement amb un objectiu, abaratir costos per part de les empreses que busquen terrenys barats per abaratir costos i augmentar beneficis. Hi ha moltes promeses, però les promeses no es materialitzaran res. Sabem que hi ha una promesa d'una moratòria, però la moratòria ningú l'aplica. Quan nosaltres parlem als partits polítics, tots reconeixen el desgavell del decret 16/2019, tots el reconeixen, tots ens diuen que no s'esperaven que passaria això al país, però ningú fica fil a l'agulla per resoldre-ho. I resoldre-ho és primer tot derogar el decret, moratòria i ordenar aquesta situació. No, demanem que els molins i les plaques solars se posin al costat de les ciutats, a prop de les indústries, no en, per exemple, en la muntanya, que és un entorn natural preservat, on la gent necessita anar a ressourçar-se, a caminar. No cal que estiguin tan... Bueno, els molins no necessiten arbres, se poden posar al costat de, en llocs ja degradats. I si volem fer un país nou, que comencem a construir un país nou des del territori. No entendríem nosaltres que la gent de les ciutats anessin per la Catalunya i només poguessin veure o parcs eòlics o energies de plaques solars, camps de plaques solars. I en definitiva, com a Unió de Pagesos, no volem que cap pagès es vegi implicat en aquesta situació d'espoli de les energies, que aquí només és un espoli de les empreses productores de llum, i entenem, quan diem territori diem que són la igualtat d'oportunitats, és tindre les línies elèctriques no del segle XIX com tenim el territori, sinó unes línies elèctriques del segle XX, entenem que hi hagi un cable per la informatització de tota la nostra zona, i si no hi ha una igualtat d'oportunitats i el nostre territori.